Bona nit, germans, amics. Avui és una nit especial, és una nit de a casa nostra, és una nit de celebració. Menjarem coca, alguns faran patapetars, sortirem al carrer, si és que el temps ho permet, perquè el temps està una mica inestable, també és veritat, però és una nit de celebració, la nit de Sant Joan, la nit del 23, després la del 24 ja de descans, de poder dormir una mica més, ja és dia festiu. Però quan pensava en això, quan pensava en Sant Joan, quan pensava en la coca, els petards, la festa, la celebració, el ball potser, pensava que a l'apòstol Joan, que al cap i a la fi se suposa que seria la seva festa, no? Sant Joan, doncs l'apòstol Joan, li vindria de nou tot això, diria, què és tot això? I mengeu aquests pastissets allargats i de coca, i de crema, i de pinyons, i de llardons, i de... Ah, molt bé, bueno, això està molt bé. I què més feu? I veieu? I això dels petards segur que li vindria de molt lluny, perquè això de la pólvora en la seva època, oi? No sabria molt bé que estem celebrant. Però mira, més enllà de les celebracions que sempre és festejar, sempre és maco, no? Reunir-se en família, per qualsevol excusa, la que sigui, sempre és maco. Més enllà de que puguem estar joiosos amb els nostres avui, m'agradaria que poguessis fer un passet més enllà. I ja que Sant Joan, que escoltessis el que Sant Joan va dir, perquè aleshores sí, de debò, puguis festejar, i no un dia, no la nit del 23 de juny, sinó que puguis festejar sempre amb el goig i la joia que hi havia en el seu cor, però que també pot estar en el teu cor, que per descomptat està en el meu cor. Allò que ell va dir, allò que ell va anunciar, allò que ell va predicar sobre el qui dona joia, el qui dona goig veritable enmig de la vida. I no una nit o un dia, sinó cadascun dels dies de les nostres vides. Hi hagin coses alegres o hi hagin coses potser no tan alegres, perquè si som sincers, a la vida no tot és fer revetja, a la vida no tot és ballar, a la vida no tot és festa. Sempre, moltes vegades, ens trobem en situacions complicades. Moltes vegades ens trobem en que en aquesta vida no hem vingut precisament a festejar. Doncs que enmig d'aquestes situacions puguis trobar el goig, puguis trobar el consol en aquell de qui predicava Joan, que no és un altre que el Senyor Jesucrist. L'apòstol Joan, que quan el Senyor Jesús ensenyava en aquesta terra, encara era un home relativament jove, era una persona amb força, una persona que podia treballar, una persona que podia pescar, una persona decidida, una persona amb tota la vida per davant, doncs l'apòstol Joan va estar atent, amb totes les seves mancances, si vols, però va estar atent al seu mestre, al Senyor Jesús. Va estar tan atent que després dels anys, quan ja passava els 90, probablement, va escriure i va posar allò que recordava. Allò que volia que no es perdés per les altres generacions, també per la nostra, també per aquest 23 de juny de 2021. Perquè entenia, sabia, guiat per l'Esperit Sant, guiat per l'Esperit de Déu, que el que ell havia vist havia de ser anunciat perquè tots els que vinguessin després poguessin apropar-se a la salvació en Jesús, apropar-se a la salvació en Crist. Si aquests grans homes, si Joan, o Mateu, o Marc, o l'apòstol Pau no haguessin escrit, no sabríem res del Senyor Jesús. Però gràcies als seus textos, gràcies als seus escrits, avui podem llegir. I per tant, avui, nit de Sant Joan, us vull llegir a l'Evangeli de Sant Joan. Dos versets, simplement dos versets. Dos versets que són... es condensa en aquests versets la salvació que ens és donada en Jesucrist. El primer d'ells es troba al capítol 3, vull llegir-vos el verset 16, i de fet llegiré un més, 16 i 17, capítol 3 de l'Evangeli de Joan, versets 16 i 17. I ens diu l'apòstol Joan, perquè Déu estima tant el món que donà el seu fill unigènit, a fi que tot el qui creu en ell no es perdi, sinó que tingui vida eterna. Perquè Déu no envia el seu fill al món per condemnar el món, sinó a fi que el món sigui salvat per mitjà d'ell.
Molts diuen, bueno, a Déu podem arribar de moltes maneres. Diuen, bueno, podem ser salvats de moltes maneres. Tant és el camí que agafis, perquè al final tots serem salvats. I no és el que està dient l'apòstol Joan. No és el que està dient Sant Joan avui, en aquesta nit de Sant Joan. El que està dient és que aquells qui creuen en el fill de Déu tenen vida eterna. I també diu en el verset 17 que si Déu hagués volgut condemnar-nos, ho tenia molt fàcil. No enviant el seu fill ja tenia suficient. Perquè no sé si ets conscient o no, però tots nosaltres som pecadors i el pecat ens separa de Déu. Tots nosaltres hem errat el blanc, tots nosaltres no hem sabut fer el que Déu volia que féssim, no hem sabut estimar Déu. Això jo crec que és una cosa que podem comprovar tots nosaltres. La nostra societat viu d'esquenes a Déu. Per tant, estàvem condemnats per aquest pecat, però Déu, que és ric, que és misericordiós, no es va conformar amb deixar-nos en la nostra justa condemna, sinó que va enviar el seu fill per rescatar-nos, el seu fill perquè fes de pont entre el món i nosaltres, perquè fes de pont entre nosaltres, homes i dones, pecadors i Déu. Per això Joan, que ho sap, per això Joan, que sap què és l'important, deixa per escrit això per tots nosaltres. I Joan, que és un home gran, ja t'ho he dit, és un home que ja no té aquella força dels inicis, que quan escriu les seves cartes, primera, segona, tercera de Joan, diu, fillets meus, s'expressa com el que és, com un iaio, com si parlés als nets, ens parla com si fóssim els seus netets petitonets. Doncs ell, que ens veu d'aquesta manera, ens vol deixar el que és important perquè s'amoïna per nosaltres, ens deixa la salvació en el Crist en aquests versets 16 i 17 del capítol 3 de Joan. Però també ens diu, quan això, aquests fillets meus, aquesta visió paternal, diu en el capítol 1 del mateix Evangeli de Joan, en el verset 12, però a tots els qui el reveren, reveren aquí el Crist, el Senyor Jesús, però a tots els qui el reveren els donà potestat d'esdevenir fills de Déu, els qui creuen en el seu nom, els quals no han estat engendrats de la sang, ni de la voluntat de carn, ni de la voluntat de l'home, sinó de Déu. T'has fixat el que diu en el verset 12? Diu, però a tots els qui el reveren, els donà potestat, és a dir, els donà poder d'esdevenir fills de Déu. I això és molt gran. Avui que estem de celebració, jo et convido a que pensis en això i a que puguis celebrar no només avui, sinó demà, demà passat, l'altre i fins a l'últim dia de la teva vida, perquè el que suposa el que estem llegint avui és que tant és quants anys estiguis aquí a la Terra, tant és que arribis als 90 o més, com va arribar l'apòstol Joan, o que no arribis a tants, o que els passis, perquè tens vida eterna en Jesucrist, i això vol dir que quan tanquis els ulls aquí, els obriràs allà mirant-lo amb ell. No són històries, és la paraula de Déu. I Déu es podria, anem a dir-ho així, haver conformat donant-te la salvació. Això de conformar-se hauria estat un goig inconmensurable per tots nosaltres, tenir la salvació en el Crist. Però no es va conformar només amb donar-nos la salvació, sinó que a tots aquells que ens apropem al Crist en fe, és a dir, en confiança, ens ha donat la potestat, el do, el poder de ser anomenats fills de Déu. Déu ens adopta, és a dir, formem part de la família de Déu. He dit al principi d'aquesta meditació, avui celebrarem en família. Creus que hi ha un goig més gran que ser part de la família de Déu? Jo desitjo que no demà ni demà passat, sinó avui, et puguis apropar al Crist. Que no demà ni demà passat, sinó avui, puguis dipositar la teva confiança, la teva fe en el que Crist va fer per tu a la creu. Que puguis dipositar la teva confiança en que ell és el pont que t'uneix a Déu Pare. En definitiva, que avui puguis experimentar la salvació i que experimentant la salvació puguis esdevenir, tinguis la potestat d'esdevenir fill de Déu. Quina benedicció més gran es pot desitjar en aquesta vida? Cap.
aquesta és la benedicció més gran de totes. Si tens això, la resta acompanya, perquè la vida en Crist és el centre de qualsevol que està en Crist. Que el Senyor us continuï beneint, que us continuï beneint en aquest dia de celebració, demà, dia 24, en el dia de descans, però sobretot que us beneixi al llarg de tota la vida, perquè realment us hagueu apropat al Crist. Que el Senyor us beneixi.